l'anàlisi de l'últim partit, l'estat de l'actualitat arlequinada, sortejos. Els arlequinats opinen a l'espai de debat del Tribuna Preferent, amb Pau Vituri. Què tal, com esteu? Molt bona tarda. Benvinguts al Tribuna Preferent de Ràdio Sabadell, aquest espai de debat, d'anàlisi, de tertúlia, al voltant del Centre d'Esport Sabadell, una horeta cada dilluns. Avui és 23 de gener del 2023 i, com diu per aquí ja l'Oriol des de fa uns segons, al canal de Twitch, al chat. Bona i freda tarda, doncs sí, freda, eh? Amb baixes temperatures aquí a la ciutat, molt fredes i freds també ens vam quedar, en certa manera, ahir, després d'aquest empat del Centre d'Esport Sabadell a 0 contra l'Alcoyano, que ens deixa, doncs, segurament una lectura positiva, que és el fet de seguir acumulant minuts sense rebre un sol gol. Però és cert que allò, la teoria de la manta que ha fet servir tant l'Adrián Arroyo en les últimes hores, que ara que t'has vestit una miqueta més en defensa, doncs no sé si descuidar, però vaja, que el Sabadell està generant menys en atac. En un partit, també s'ha de dir, en el qual l'Alcoyano doncs, va tenir més ocasions, segurament, que el rival, que el Centre d'Esport Sabadell. Però bé, al cap i a la fi, 7 de 9 en aquests primers 3 partits de Miqui Lladó i l'equip segueix fora del descens en això, a finals del mes de gener. Va, doncs, molts comentaris que comencen a arribar ja aquí al canal de Twitch de Ràdio Sabadell. Ja sabeu que participar, doncs, comporta premi. Doncs això, una comanda a Roma amb pizza per valor de 30 euros entre tots els comentaris que rebem al canal de Twitch. També ens podeu seguir a través de l'antena de Ràdio Sabadell, però vaja, que veig per aquí ja l'Òscar, el Raül, el Carles, que estan apuntant-se ja a la festa de cara al sorteig de la setmana que ve. Avui tenim, ho hem de sortejar també el sorteig del premi de la setmana passada, en el qual va participar moltíssima gent. Va, no m'enrotllo més. Anem a saludar els dos tertulians que tenim avui aquí a la taula, el Trivi i el Bertu. Què tal, com esteu tots dos? Bona tarda, bona molt bé. Tu, Trivi, et veig aquí amb màniga curta, molt sí, valent, eh? Sí, sí, que... bueno, és que... Soc de Sant Calent. Ah, molt bé, molt bé. Molt bé. I avui ens acompanya via telemàtica el Jordi Sunyer, company de Televisió de Catalunya. Hola, Jordi, què tal? Com estàs? Bon vespre. Hola, bona tarda, com esteu? Que ahir vau fer el partit contra l'Alcoyano a Esport 3. D'entrada, demano-te una primera reflexió, no? Què et va semblar ahir al Sabadell de Miqui Lladó? No sé si també havies tingut l'oportunitat de veure la proposta del nou tècnic en els últims dos partits. No havia tingut l'oportunitat de veure-la així exhaustivament, però vaja, seguint més o menys també les vostres informacions i sobretot el recull estadístic que vau publicar durant la setmana, que jo crec que era bastant il·lustratiu, la reducció de la posició de pilota en els últims partits, la reducció en el número de passades, també el que havia dit el propi Miqui Lladó a les rodes de premsa, que volia simplificar les coses, veure un Sabadell més pràctic, més directe. Era el que podíem esperar, és a dir, a l'introducció ja vam dir que no es podia esperar focs artificials d'aquest partit, perquè l'Alcoyano és un equip que també es basa en la solidesa defensiva, Vicente Parras ja el coneixem tots, i al final en part va ser el que esperàvem, però potser esperàvem una mica més del Centre d'Esports, perquè durant la primera part no va protagonitzar ni una sola rematada de porteria, ja ho sabeu, a la segona el més destacat va ser aquell xutàs del Sergi Altimira, que s'estavella al pal, que aguanta la xarxa, però li falta bagatge ofensiu a aquest Centre d'Esports. Al darrere, tot i concedir ocasions a la primera meitat, sobretot la de Liberto, la primera que va tenir l'Alcoyano, jo crec que hi va haver jugadors que van rendir bé. A mi em va agradar molt, per exemple, Pau Resta. I ara que recupera Morgado, bé, una mica agafant la teoria de la manta també de l'Adri, recuperes a Morgado, però al mateix temps pots perdre a Tomán per la lesió del turmell que es va fer en el partit. Però així com la direcció esportiva potser pot considerar que un defensa, un central o un mig centre són prioritaris, Pau Víctor no es pot quedar sol. I més si Dieste, que va sortint en el mercat d'hivern, com crec que és la idea o la intenció del club. Jo crec que un cop has solidificat en defensa i has aguantat aquests 3 partits sense encaixar, és normal que quan hi ha un canvi d'entrenador i l'equip està a la situació...
sembla que hem perdut un moment aquesta connexió amb el Jordi, que ens estava fent, Trivi, Bertu, una síntesi del que pràcticament és tota aquesta última hora del Centre d'Esport Sabadell, més enllà del partit, relacionant-ho també amb noms propis, que anirem comentant, evidentment, durant el programa. Farem també que ningú s'amoïni la dosi habitual de mercat, a una setmana que queda pel seu tancament, però vaja, ni que sigui per agafar-nos a aquest primer argument, no?, que deia el Jordi, aquest partit contra l'Alcoyano, aquest empat. Sí, Roger Benet, avui parlem de mercat, ja m'ha posat aquí el Cairon a dalt. Un partit on el Sabadell, a diferència potser del dia del Bilbao Atlètic i del dia de l'Atlètic Balears, va concedir una mica més en defensa. També és cert que va saber mantenir la porteria a zero. Bertu. Sí, totalment. També crec que es va notar molt la baixa de Morgado, que jo crec que li dona... Sí que a vegades té coses una mica... Així que tenim una mica amb dubtes i tal, però la consistència que té, el passe que té al mig del camp... No sé, jo crec que vam trobar-lo faltar una mica. O també l'altra opció seria... Jo penso que en aquest mercat d'hivern ens hem de reforçar sí o sí. I sobretot fer-ho inclús per cada línia. Potser hi ha alguna que pots deixar de fer-ho, però en quasi totes les línies hi ha una carència, i sobretot penso que la carència ve d'una falta de veterania, perquè els jugadors que tenim, sobretot els més joves, per mi tenen una qualitat bastant bona. O sigui, m'agraden molt. Sobretot Pau Resta, el cas de l'Àlex Sala, el cas del Pau Víctor... Però sí que és veritat que noto una manca de veterania, que potser no sigui el típic jugador que hagi de jugar-ho tot, però que en partits com, per exemple, el d'ahir, que saps que és un equip que costa jugar-li, que necessita potser una mica més de veterania, no? Pues en aquest aspecte crec que cojeamos, no?, com diuen en castellà, una mica. Trivi. Sí, bueno, agafant una miqueta el fil, al final jo crec que ahir es nota que l'Alcoyano està molt més acostumat. És un equip més veterà, i ahir va ser un partit típic de segona B. És a dir, on les defenses són molt superiors als atacs i la destrucció és molt superior a la creació. I això és el que va passar ahir. Quan et passa això, doncs l'equip jove acostuma a patir, i és el que ens va passar a nosaltres. Que a punts l'Alcoyano mereix guanyar, crec que no hi ha poca discussió en això. A ocasions, sens dubte, al final són... deia el Jordi Sunyer també, la Liberto és la més clara, aquesta que veiem al canal de Twitch ara de Mollita és la més clara també de la segona meitat, però sí, el Sabadell va tenir dues, tres arribades a la segona meitat, però en el còmput, en aquest cas l'Alcoyano en va tenir més, això és així. El Josep diu per aquí que si poses tot l'equip darrere, normal que els contraris arribin més a la nostra porteria, l'Oriol que a casa s'ha de mossegar més, el Martí que si no traiem l'equip del darrere, per molt que es defensi, s'acaba perdent partits. L'Òscar diu per aquí que per molt davanter que vingui, si en posem només un, doncs seguirem igual. Ahir pràcticament semblaven jugar amb 5 centrals. El Joan David diu que la primera part va costar crear. L'Albert diu que vam regalar al mig del camp, que ni Àlex Sala ni sobretot Armando trenquen línies. Va ser entrar Altimira i la cosa va canviar una mica. El Raül apunta també aquest estat de la gespa, que és deplorable, i ho vam tornar a constatar, però al final tampoc no comentarem res de nou. Ja fa un parell de setmanes amb l'Albert Ramos vam explicar quina és la problemàtica de la gespa, i ara mateix no hi ha cap solució a curt termini. El José diu per aquí que a casa has de proposar una mica més, que potser ahir faltava algú que connectés una mica més en defensa i atac. Bé, el que està clar és que, i ho va tornar a repetir Miqui Lladó a la sala de premsa, no?, que ell té una idea molt clara al cap, a diferència del que es venia fent fins aleshores, que és que primer l'equip s'ha de construir des de la defensa. I això va tornar a remarcar en roda de premsa. I al final estem davant de la ratxa de més minuts d'aquesta temporada del Sabadell sense rebre un gol. 307 minuts. I té raó. En aquest aspecte té raó. Jo crec que amb la plantilla que tenim, és que entenc les queixes dels aficionats i tal, perquè en part també penso una mica com ells, que hem de potser oferir alguna cosa més. Però clar, si ens venim a 3 setmanes enrere... El primer que dèiem era potser no hauríem de fer tanta creació de joc, tant passe, tanta rotació i tal de la pilota, però després te'n foten 3. Clar, i la gent deia, oh, perdre, si perds un 0-1, vale, però 0-3,
a veure, jo crec que la plantilla que té el Sabadell ara mateix i el joc que proposen també els altres equips és que no podem fer una altra cosa. Jo penso. El Sergi diu per aquí que la realitat és que portem 7 de 9 creant mitja ocasió de gol en 3 partits. Això, diu, és la segona ve de tota la vida. Aquest és el joc que funciona per sortir de la zona baixa. I apunta també aquí la paraula saligratisme, que també porta, diria que són 3 partits al capdavant del Lleida Esportiu i no ha perdut encara. Un empat i... 2 empats i una victòria, perdó, en l'estrena. Crec que no m'erro, eh? Que al final és això. La recepta d'entrada està clara, no? Trivi, ara potser falta trobar aquest terme mig. No? Sí, bueno, de fet és que anava a comentar això mateix, no? Al final això és la segona B i la segona B ja sabem el que hi ha, 2-3 ocasions i ser finit. Si vols futbol espectacle, ves a un altre camp o mira el partit que anava després, no? Llavors, sí que és veritat, ni tanto ni tan calvo, no? Jo crec que ara, l'important és a nivell mental sortir d'allà, a nivell s'ha de ser el més petit possible, llavors línia defensiva potent. I això significa, doncs, bueno, la teoria de la manta, que no les posarem una altra vegada, no? Però és que realment és això. Llavors, sí, home, ahir va ser dur, amb fred i veure aquell partit, va ser dur. Però és que si vols sortir d'aquella zona ara mateix, has de tenir un bon bloc defensiu i a partir d'aquí anar. Però jo vull pensar que de cara a les següents setmanes, ostres, anirà Alberto Fernández, crec que ens donarà una miqueta més, Altimira crec que ens donarà una miqueta més... Clar, i quan surts amb Àlex Sala, que és molt tècnic, i amb Carrión, clar, són perfils que, tot i que Sala és molt tècnic, però no són perfils netament creadors. Entonces, tienes lo que tienes. Si li dones a Keita, que Keita és el típic a futbol base, li dones la pilota i si ho feia tot, però clar, ara això ja no serveix, però és que... Tampoc hi ha massa on rascar. Jordi, que t'hem recuperat. No sé si ara estaves sentint el que comentaven l'Alberto, el Trivi, si tenies també doncs, algun pensament que t'hagués quedat penjat d'abans. Tinc el PC com la gespa de la nova Creu Alta. Llavors està molt fotut, eh? Reparació urgent. No, a veure, el que us deia és a dir, jo no dic que no s'hagi d'assegurar la defensa i fins i tot... portar algú per suplir, depèn de com sigui la baixada de Tomán, però val, d'acord, solidesa defensiva, el que vulguis, però el que us deia, jo crec que no pots deixar Pau Víctor sol al davant, perquè Pau Víctor jo crec que necessita algú, per tant, en atac, per pura necessitat, han d'arribar reforços. I estic d'acord, perquè és una cosa que em va sorprendre ahir, esmentava el nom del Sergi Altimira, sobretot, i estic d'acord amb els que comenten a través del xat que li va faltar una mica aquest enllaç al mig del camp al Sabadell entre zona 1 i zona 3, per parlar amb la terminologia que ara s'ha posat de moda. Jo crec que mentre el Sergi va estar al camp va haver-hi més facilitat de connexió entre línies i que el Sergi ha de ser un jugador important, necessari, per poder generar més perill, per poder tenir més presència a l'àrea i també crec que pot aportar molt el Sergi García per la manera de jugar que vol implantar el Miquel Lladó, que està intentant implantar el Miquel Lladó. Tens un jugador físic, que és un jugador de gambada llarga, és un jugador potent, un jugador que pot córrer i que, a més, tècnicament també t'ofereix cosetes. Ahir va quedar ubicat en aquesta posició a la banda, que ja és la seva, però no va acabar de brillar. De totes maneres, jo crec que el Sergi García també és un jugador, a més, amb moltíssima experiència a la categoria, que pot donar coses i del qual també s'ha d'esperar més en els pròxims partits. Sense ànim tampoc d'obrir carpetes del passat, però us va sorprendre ahir la suplència de Sergi García després de dues titularitats amb Miqui Lladó. Berto, Trivi? Bueno, en part sí, no? Però al final... El Miqui ja ho va dir, que no es volia casar amb ningú, potser va ser una mica també una tècnica seva, no ho sé, però sí que em va sorprendre, la veritat. Al final és el... Quan ell està, passen coses. És una peça bastant important dintre de l'equip. Però sí que ens va sorprendre. A mi, no tant en el sentit que al final tu tens un jugador que saps que t'aguanta el que t'aguanta. Perquè realment Sergi García, desenganyem-nos ara mateix, t'aguanta una part i poca coseta més. Llavors, bueno, és una opció que sorprèn, sí, però per mi és bastant viable per això, perquè té la benzina que té. I... També el Moja Keita té la benzina que té, perquè si... Sí. Si et passa
però al final del partit és que no podia ni amb l'ànima. Va acabar rebentat. Un jugador molt elèctric, d'esforços molt curts, que sempre encara, que sempre intenta l'1 contra 1, però al final també va acabar estès. No sé. Sí, a més són aquests jugadors que ara potser es troben amb una altra manera de fer, no? Potser que ara tenen també doncs, molts més metres per endavant, no? Que són d'esforços més explosius, jugant més tancat tens més metres per sortir corrent. Sergi García ahir amb alguna transició, Pau Víctor el mateix, Moja Keita, les conduccions d'Altimira quan va entrar a la segona meitat, que val a dir abans que surti el tema, que recordo la setmana passada algun comentari si es devia alguna qüestió de mercat a l'absència d'Altimira, simplement que acaba de sortir d'aquestes molèsties al genoll. Ahir encara no estava del tot al 100% i Miqui Lladó doncs, va preferir doncs, que sortís com a revulsiu a la segona meitat. Un parell de noms propis també, per cert. El de Pau Resta. Abans no sé qui l'esmentava, ja em perdonareu, però una de les, no sé si sensacions, però... Jo per mi sí, totalment. O sigui, ahir la veritat és que em va deixar... Bueno, doncs em va, com es diu... Em va sorprendre gratament, la veritat. Sobretot amb, no sé, amb l'actitud, no? O sigui, ho va fer molt bé, però l'actitud que tenia, no? O sigui, li veies a la cara d'estar concentrat 100% al partit, que això és algo que no li havia vist potser fins ara al Pau Resta, no? El veia una mica, a vegades, com una mica perdut, i la veritat és que ho va fer molt bé, ho va fer molt bé. A mi em va agradar molt, la veritat. A mi Pau Resta... Em va agradar el ratet, l'estoneta que va jugar amb Gabri, que va ser res, i el partit passat a mi em va agradar molt, i aquest que, per mi, el millor jugador del centre d'esports. A mi, a més, molta, molta contundència, va bé per alt, cosa que ens fa falta, i sí, ja et dic, per mi, a mi, ahir, el millor del partit. El Josep diu per aquí que, fent servir un joc de paraules, diu Pau Resta, ara mateix és Pau Suma. Molt intens i concentrat el Pau. El Mengot, que li va agradar també Ricard Pujol, que per fi fem una bona incorporació a mitja temporada. Tu, Pau Resta, Jordi, el tenies controlat? L'havies pogut... Esport 3, l'havia pogut donar en algun partit amb el Sabadell? Va jugar molt poc la temporada passada. Aquest any, la veritat és que per la presència que ha tingut a l'equip, poc l'havíem pogut veure, perquè el Pau Resta fins ahir havia jugat 5 partits d'inici i 2 sortint des de la banqueta, i va ser el 6è d'inici. Sorprèn per la falta de continuïtat que havia tingut la temporada passada a Primera Federació, perquè va estar jugant amb el filial de l'Albacete a Tercera Federació i va baixar Preferent, però ve d'una bona escola, no ho hem d'oblidar. I la veritat és que vam veure un central, el que deia vosaltres, bona lectura de joc, bon posicionament, bé per alt, contundent, és a dir, dins de la línia que necessita ara mateix el Miqui Lladó, dels millors del partit, clarament, i un jugador tenint en compte de cara a aquesta segona volta. Doncs Pau Resta, que l'heu votat als seguidors del Sabadell a Twitter amb aquesta etiqueta MVP 946 com el millor del Sabadell Alcoyano d'ahir, amb un 38% dels vots per davant de Moja Keita. I aquí també volia obrir un altre meló. Amb això també acomiadarem el Jordi, que tampoc el volem molestar massa més, que és el tema de la porteria, que una altra vegada torna a debat, no? Després d'aquell ensurt que es va endur a l'entrenament Sergi Puig, que va obligar a Gabri, en aquell cas, a fer servir Víctor Vidal com a titular, les bones actuacions del porter nascut a Oklahoma, però... passat i doncs, creixement a Lleida, i després de dues porteries a zero, doncs això, ahir Miqui Lladó va apostar per Sergi Puig. El mateix us pregunto, Trivi i Bertu, primer, en primer lloc a vosaltres, us va sorprendre la decisió de Miqui Lladó de confiar en Sergi Puig ahir? Bueno, és que a mi, tema porteria, veig el nivell tan similar. A mi m'agrada una miqueta més Sergi Puig, llavors jo ho vaig entendre. Al final el porter moltes vegades és de... Bueno, moltes vegades no. És segurament el més de confiança, no? Llavors, si tu confies en un, al final apostes per ell, no? En general. No el vaig trobar estrany, ja et dic, perquè a mi m'agrada una miqueta més el Sergi Puig. Però, bueno, també és veritat que la porteria... És una cosa que jo crec que a curt o a mig plaç s'hauria de reforçar per tal que ens donés punts. Aneu calents amb el tema del porter, sí. Em sembla a mi. Sí, penso exactament igual que ell. A més, jo afegiria que és bastant més urgent que el que pensa ell, el fitxar un porter que et doni seguretat, que
que no sé, que el vegis i com, bueno, com va passar amb Emilio l'any passat, no? Potser sí que va tenir dos o tres partits així una mica dolents, però després ja el tio es va posicionar, el veies concentrat. Jo penso igual que ell, no? El Sergi Puig sí que el veig una mica més, potser, que el Víctor, però no els acabo de veure amb una, no sé, amb una actitud potser una mica més... Estoy aquí, saps? No sé, els veig com una mica, pues, un porter que acaba de venir d'un filial i que, bueno, no sé, és la sensació que em dona. I a mi em fa patir molt, o sigui, em fa patir molt un porter que no tens confiança en ell. A mi em sembla un porter, al final, correcte per la categoria. Sí. Però ara mateix ja som molt joves i d'això, però sí. Això, correcte, no? Que no et fa perdre punts en general, però tampoc et dona, no? I venim d'on venim, venim de, bueno, si ens remuntem, el Jordi, el Múnies, no? De Navas, etc. Ostres, porters, que Macai, ostres, que s'han donat molts punts, no? I llavors jo crec que com estem tan ben acostumats en aquesta posició... Clar, i segurament un d'ells acabi sent, pues, un Macai, potser potser no tant, però i confio que... Però clar, has de tenir algú que surti allà i que el vegis com els porters que venen aquí de visitants. Jo no he vist cap porter de visitant aquí, ni d'equips que estan a baix, amb tanta inseguretat com jo veig els nostres, saps? A vegades la segona parada, com agafen la pilota, no sé, no m'inspiren confiança, la veritat. Després parlarem també del tema porters al mercat. Simplement, Jordi, que fa la pinta que una decisió com la d'ahir de Miqui Lladó de posar Sergi Puig com a titular després de dos partits en què Víctor Vidal ha estat bé, ha deixat la porteria a zero, correspon al que al final seria un tema de jerarquies, no? De deixar clar que el teu porter és, número 1 és Sergi Puig. Bé, a principi de temporada sí que recordo que Gabri va comentar que preferia que hi hagués aquesta competència a la porteria. Ja em corregireu, però és una de les frases de sí, principi. Sí, sí, tal qual. Que Gabri volia, és a dir, no tenia precisament un porter titular, sinó que els dos es considerava al mateix nivell a la lluita per la titularitat. Clar, el porter és una posició complicada perquè realment, encara que sembli un tòpic, només pot jugar un. És a dir, en defensa, un mateix jugador pot ocupar, segons les necessitats, una varietat de posicions, un marcador dret en un partit pot ocupar el lloc de marcador esquerre. Guillem Molina, que ahir va començar jugant de carriler, quan pràcticament sempre l'havien vist de central, però el porter és el porter. Aleshores, això hi ha pensaments diferents segons els entrenadors, perquè que no tinguis un porter titular, ja que et pot dir que no tinguis un porter titular, afavoreix la competència entre els dos. I per altra banda, que un porter com Víctor Vidal, que manté la porteria a zero en dos partits consecutius, les dues victòries, i el següent partit el deixes a la banqueta i fa sortir Sergi Puig, d'alguna manera algú pot interpretar com també una forma d'animar la competència, de dir, no et sentis titular perquè l'exigència és màxima a la situació en què estem. Per tant, el Sergi també ho ha fet bé, les xifres són similars, ara les estava mirant, comptant el partit d'ahir, el Sergi Puig són 18 gols encaixats en 14 partits i el Víctor Vidal són 8 gols encaixats en 6 partits. No em feu dividir ara, no tinc el canvi, però... Més o menys, sí. És una mitjana similar. Per tant, no sé, hauríem de saber quina és la postura de Miqui Lladó amb els porters, perquè, per altra banda, també tenir un porter titular tan marcat durant tota la temporada i un porter suplent tan marcat durant tota la temporada pot ser contraproduent, pel que dèiem abans. És a dir, en el moment que un porter sap que és el titular i que l'ha d'espifiar d'una forma colossal per perdre el lloc, aquesta competència i aquesta exigència pot baixar. Aleshores, no sé si és millor que hi hagi aquesta alternança a la porteria perquè cap dels dos s'adormi i rendeixi quan se'l necessita, com va fer Víctor Vidal, d'altra banda, en els últims partits que el Sergi no va estar disponible. Doncs veurem també, se li haurà de preguntar a Miqui Lladó en les pròximes rodes de premsa al voltant de la seva postura pel que fa a la porteria, i veurem si canvia o no el panorama un cop es tanqui el mercat el dia 31, que poden passar moltes coses d'aquí al dia 31, com hem anat explicant en els diferents espais d'aquesta casa de Ràdio Sabadell. Jordi Sunyer, que no et volem emprenyar massa més, gràcies per haver-nos acompanyat uns minuts aquí al Tribuna Preferent.
És un plaer sempre i disculpes pels problemes tècnics d'abans, quan vulgueu. No passa res. Doncs el Jordi Sunyer, que l'hem tingut aquí una estoneta, al Tribuna Preferent. Llegeixo alguns comentaris que s'estaven acumulant per aquí al voltant doncs, això del que dèiem del central, de Pau Resta, deia el Gat Arlequinat que necessitava que se li donessin oportunitats i el jove central està complint a molt bon nivell. El Sergio deia que no entén com es pot descobrir un bon central a la jornada 20. Gabri canviava centrals com a xurros a les alineacions, a veure si té continuïtat. Tema porteria, el Martí, a mi els dos porters em semblen igual de bons i m'aporten la mateixa seguretat. Entenc que s'hagi de donar continuïtat a un. Què més? Per exemple, aquí el Josep, que els dos porters han estat molt claus amb algunes jugades de gol. L'Oriol diu per aquí que hem recuperat contundència al darrere, però no podem jugar al pelotazo sense sentit. Ahir totes les jugades de pilota amunt acabaven a mans de l'Alcoyano. Per exemple, el Jordi diu que Sergi Puig ha de ser el titular. El Jordi Romagosa diu que el Sergi Puig li agrada, que té molt, molt futur. Bé, i diuen per aquí que els porters estem ben entretinguts per saber, amb aquest debat, per saber qui serà el titular cada partit. És cert el que deia el Jordi ara, que les primeres intencions de Gabri sí que eren de rotar. És cert que va haver-hi un punt que aquí es va acabar l'experiment, anem a dir-ho així, i que Sergi Puig, que a més va estar lesionat durant la pretemporada, va agafar la titularitat. A mi em fa la sensació que és el porter titular del Sabadell, sí. Sí, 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 a veure, i sí que el que parlàvem abans amb el Trivi, no? Que sí que els veiem un perfil molt similar, però estaràs d'acord amb mi que té un punt més de maduresa, no? No parlo de qualitat o tal, perquè són molt similars, però sí que té un punt més de maduresa potser el Sergi, no sé, no l'he seguit molt, suposo que potser ha tingut una mica més d'experiència en la categoria que el Víctor, no ho sé, ho desconec, la veritat. Però sí que és veritat que sí que es veu com més el titular, no? Però bueno, jo segueixo pensant que necessitem una figura una mica més, doncs, tipus Ian Mackay, De Navas, saps? No tenen res a veure, De Navas i Mackay, si t'hi fixes, però al final sí que tenen molt a veure, saps? Sí, completament. A mi el Sergi em dona una mica més de seguretat, no sé... Bueno, i també em sembla una mica que té més jerarquia, no? Crec que em mana més, és la sensació que em dona, sí. Potser no, però l'altre dia no, ahir, quan al camp hi va haver-hi una falta i que es posessin junts Keita i no me'n recordo sí. Qui, i va fotre un crit, sí. Però espectacular, no? I bé, no per criticar, sinó per dir, ei, som-hi. Per bé, sí. Això em va agradar a mi també, jo m'hi vaig fixar, sí, just a la falta del gol nord a la vora de l'àrea. Sí, a la banda esquerra de la nostra defensa. I crec que això... Jo també penso que serà titular. Demà, per cert, a l'Hotel Suís, entrevista del Sergi Garcés amb Sergi Puig, en profunditat, després de recuperar la titularitat. Fem aquí ja la falqueta de cara a demà. Alguna pregunta ja aquí en clau marcat, diu el Vicenç, si amb l'actual sistema de joc ens cal un tercer davanter. Ara en parlarem, després de la publi. L'Òscar diu que no veu urgències a la porteria. El Carlos diu que Sergi Puig, tot i ser de la Masia, em deixa molts dubtes amb el seu joc amb els peus. Bé, opinions de tota mena. I diu per aquí el Gat Arlequinat que parteix de més maduresa de currículum, que va estar a la base de Can Barça i a Les Palmes. A més, venia, recordem, del futbol professional, d'estar a la Pontferradina. Rescato per aquí un comentari que me l'he guardat d'abans de l'Albert, que deia l'altre tema és per què no va fer els 5 canvis ahir Miquillador, que només en va fer 3. És que, clar, aquí un altre dels aspectes i ens servirà per lligar-ho amb aquesta urgència que arribin reforços a la plantilla, és que portem dues jornades amb una convocatòria de la segona B, de 18 jugadors, Sí, sí, sí. Sense esgotar massa els canvis, i, clar, amb un perfil de jugadors, a més, que hi ha a la banqueta, amb els quals no s'acaba de confiar, de fer servir, però ja sabem que Gualda doncs, està en aquesta rampa de sortida, o seria l'últim de la filera. Jugadors joves com Jaume Pinyol, com Marc Vargas, tampoc és una convocatòria de 18 jugadors a l'uso que farà servir els 18 sí o sí. No sé què us sembla el fet d'anar això, tan curts cada partit. Sí, bueno, jo crec que aquí la baixa d'Alberto Fernández crec que ha sigut un abans i un després perquè era segurament el millor o dels millors, no? Llavors, no tenir tu mires a la banqueta i al final tens a Dieste / Delgado, quan tenies, que crec que està molt per sota de Pau, possiblement sigui la major diferència, i després tens una sobrepoblació al mig, que si està bé Joanet, en Gualda,
bueno, Carrión, Altimir, etcètera, però estan tots a una posició i és que al final tens el Sergi Keita i poca cosa més. És que el lateral dret, bueno, Marc Vargas... Bueno, totalment. Jo ahir hagués tret Marc Vargas i hagués fet els 5 canvis. També et dic, respecte a això, tenim un filial que estem... Perdó, Berto, que és que aquí he portat 2 minuts punxat a la pantalla i dic, ja no sé què fer per dir-li a Roger Benet que canvi de placa, però no passa res. És que ets molt maco. Sí, dic, bueno, ja... Pues això... Sí, Berto, perdona. Ara se m'ha anat el... Perdó, No, tranquil. En què estàvem? Perdona. Amb el tema dels canvis. Ah, sí, això. Tens un filial... omplar la banqueta encara que siguin gent del filial, que potser no jugaran, però bueno, els tens en dinàmica d'equip, veuen una mica com va el tema, també tu com a entrenador veus si hi ha algú que serveix per aquí o per... No sé, jo hagués tirat una mica de filial, no sé si potser per temes d'horaris, del malbé, potser van coincidir, no ho sé. Jo fins i tot apuntaria aquí, això ja em tiro a la piscina... Potser per la situació que dèiem de l'equip, que ara mateix estàs en un punt en què experiments els justos. Els justos, que... sí. Sí, però a la banqueta els tens. Els sí, tens però... allà entrenant. També fas que facin un esforç per entrar. No sé, no et dic que els juguessin, perquè no era un partit perquè jugués ningú del filial. Però sí que per tenir-los allà i bueno, que vagin veient la dinàmica de l'equip, per si en algun moment de la temporada Déu vulgui que ens siguem més còmodes, doncs puguis experimentar amb aquests jugadors, no els fiquis, vinga, va, convocat i... No, ves-los convocant. No sé, és la meva opinió. I ahir Vargas, per mi, hauria d'haver jugat, sobretot quan va sortir el Timira. Jo crec que va ser un error no treure'l, per mi. Perquè diuen que falten reforços perquè ara mateix no tenim moltes solucions pels canvis, que al final vas amb les peces justes. És cert que has de recuperar també jugadors en les pròximes setmanes, jugadors importants. Vull dir, al final Adam Gurdjieff estem parlant del lateral carriler dret teòricament titular. Alberto Fernández era indiscutible amb Gabri. Al final són jugadors que també has de recuperar físicament i que han de ser importants en aquest equip. Sí, sí, clar. Bueno, sort que amb el que començant, no? Sobretot l'Alberto... jo crec que serà fonamental i que ens farà, i a més, fins i tot la pilota aturada, no? Que me recordo algun gol, no sé si contra Múrcia, potser, no me'n recordo, la pilota aturada molt... Contra el Múrcia, sí, veritat? Molt bo, i bueno, me'l va saber, que no era pilota aturada, però també. Jo crec que, bueno, que... Múrcia, perdó, va ser Carrión, el gol de falta, sí, a Numancia. Numancia, vale, vestien de vermell, també. Sí, sí, correcte. Doncs jo crec que Alberto Fernández serà clau, no? I clar, s'ha trenat Delgado, que al final tenia uns moviments molt claus, bueno, tens el que tens, no? I el tema del filial sí, el que passa que al final no crec que ningú del filial tingués la qualitat suficient per desencallar el partit d'ahir. No, això segurament, Que no he vist cap partit del filial, però jugant com dos, tres categories que està per sota, crec, és complicat. Llavors, clar, sí, hem de recuperar Joanets, Gurdjieff, aquest lateral dret, i l'Alberto. Que l'Alberto serà fonamental i fitxarem alguna cosa davant, espero. Clar, aquí està l'altra part de l'equació. Diu el José per aquí que a Vargas li va agradar fa 2 setmanes, però que potser ahir no era el partit per donar minuts a jugadors amb poc ritme, poca experiència, que amb 0-0 no podem fer invents. I alguns comentaris que arriben per aquí que es queixen dels pocs minuts de joc que té Àlex Gualda, que no entenen doncs, que no tinguin minuts. 8:03, que hem de fer una aturada per la publicitat i a la tornada sortegem la pizza de la setmana passada, de Roman, i sobretot anem al mercat i aquesta virgueria que ha preparat avui Roger Benet amb la paradeta de Jaume Milà en el que queden els 8 dies que queden de mercat d'hivern, una miqueta menys ja. Vinga, fins ara. Ets un panarra. T'agrada el pa de debò. Cruixent, amb molla esponjosa i l'aroma de l'autèntic pa. A Valero també som uns apassionats del pa. Del pa de veritat, del de sempre, del que vam aprendre a fer fa més de 60 anys. Per això, elaborem les nostres especialitats com abans, respectant la tradició, perquè puguis tornar a gaudir del plaer de menjar pa. Perquè a Valero som forners. Som del Sabadell. Tribuna Preferent, una hora de tertúlia arlequinada a Ràdio Sabadell.
Vinga, va, que estem de tornada aquí al Tribuna Preferent de Ràdio Sabadell. He vist ja que han tornat els emojis, eh? Aquí al canal de Twitch, com els trobàvem a faltar, que la setmana passada no hi van ser. Bé, intentarem seguir els comentaris, eh? De la manera que puguem. Això no ajuda massa, però bé, és el que hi ha. 8 i 4 minuts, va, que estem aquí fent tertúlia al Tribuna Preferent amb el Trivi, amb el Berto, amb el Roger Baneta al control de sol, la realització, amb l'ajuda inestimable de l'Helena Molist. I és el moment Roman Pizza. Com sempre, com cada dilluns, els amics de Roman Premium Pizza, aquest projecte gastronòmic amb nous reptes culinaris dins el món de la pizza. Roman Pizza, que vol que els clients gaudeixin amb una forma nova de fer i de menjar pizza. Els seus sabors, aromes i textures són possibles amb l'alta qualitat dels productes. Una pizza sana que a més agradarà a tots els paladars. Podeu demanar la vostra comanda al web www.romanpizza.net o al 93 721 1977 a Sabadell, al 93 138 65 19 a Sant Quirze, i a més us podeu relaxar completament perquè ells mateixos us ho porten a casa. Podeu demanar la pizza de verdures confitades, la de sobrassada mallorquina, la de tonyina amb olivada, la de micuit de foie o també clàssiques com la margarida. I a més ho podeu regar amb una cervesa artesana. A més, també acompanyar-ho amb una deliciosa amanida de gorgonzola amb pera o de trotole al pesto. Tota la carta al web i ho podeu triar i rematar amb unes postres dolces i riques. Roman Pizza, bon profit i a gaudir. A Sabadell, al carrer Tres Creus, número 87, i a Sant Quirze, a l'avinguda Pau Casals, número 24. Se'm fa impossible seguir, però impossible seguir el xat, eh? Amb tantes emoticones. És impossible. No sé si podem fer alguna cosa des d'allà. Em diu l'Helena Molist que sí, que és la censuradora número oficial del Tribuna Preferent, que de seguida ho solucionem, eh? Algú diu per aquí Roman Pozzo, el Farqui, sí. A veure, va, que crec que el Trivi va participar, sí, la setmana passada, per tant, li demanarem al Berto, eh? Li demanarem al Berto un número de l'1 al 38. Va haver-hi 38 persones diferents. Ja saps quin diré, no? El 13. El 13. El 13, diu Alberto. Doncs el Joan David, 95. Ara us passo aquí el paper. S'endú aquesta per poc, Trivi? T'he de dir que per poc. Ha anat de poc. S'endú aquesta comanda de 30 euros a Roman. Un altre número, Berto. Un altre. Pel marxandatge del Sabadell. El 12. El 12. Doncs el Jota Busso, que s'emporta aquest premi de marxandatge, com sempre us deixo aquí comprovar-ho, del Centre d'Esports Sabadell. Sí, sí, total, eh? Última hora, diu Roger Manet, tampoc li ha topat la pizza a Raül Chao. Doncs no, Raül, haurà d'esperar una setmana més. Vinga, va, seguim aquí amb el fil del programa. Recuperem per aquí el paper. Estàvem parlant de, doncs això, d'aquests pocs efectius que té el Centre d'Esports Sabadell ara mateix, i estem a menys de 8 dies ja, a una setmana i unes quantes hores, perquè es tanqui aquest mercat de fitxatges d'hivern del Centre d'Esports Sabadell, al qual el Sergi Garcés, doncs, ja ha fet una actualització extensa aquest migdia a l'Hotel Suís. Això vagi per endavant. Però bé, que avui el Roger Benet ha tingut ganes de jugar a la redacció i ha dit, escolta, anem a veure si Jaume Milà va al mercat en aquesta última setmana, però al mercat amb les seves paradetes, què s'hi pot trobar allà al mercat? Roger Benet, tens preparada la imatge? Si no, anem a veure així d'entrada, doncs, el canal de Twitch. Anirem explicant també pels que ens seguiu a través de l'antena o del podcast. Però aquí veiem el mercat de Jaume Milà. I tenim a la cistella ja a Ricard Pujol i tot el que ha de venir, o el que... tot el que ha de venir, no, tots aquests no, no ens espantem, però la llista de la compra, no? Què pot arribar al Centre d'Esports Sabadell en aquesta última setmana? Què fa falta? Doncs això, un porter, un central, un migcampista, un davanter. Són les necessitats del Centre d'Esports Sabadell. Semblaria que amb aquesta injecció econòmica, doncs, ben encaminada, perquè recordem que sense aquesta injecció, doncs, només s'optava per portar un central i poca cosa més, i totes les indicacions i informacions fan pensar que hi hauria una mica més de múscul en aquest mercat d'hivern. I en marxa... No sé què m'estava posant ara directament per darrere, eh? La masovera... Molt bé. Doncs això, i que ha marxat ja en aquest mercat, doncs, Juan Delgado, Pelayo Suárez, Sergio Montero i Audal Verges. Són aquestes quatre baixes. Si voleu, anem per parts, com la setmana passada, i anem comentant aquí com està el pati. D'entrada, la porteria. Ja que heu tret el tema abans, veiem aquí el nom d'Alberto Baro,
que és una de les opcions que han sorgit per reforçar la porteria del Sabadell, aquest porter que va estar de Tarragona, que va jugar a la Pobla de Mafumet, que està a la Balona jugant des de la temporada passada, un porter que ha passat per aquest futbol català. Han sortit altres noms, com per exemple Hortolà, com deia el Sergi avui a l'Hotel Suís, però vosaltres éreu de l'opinió que calia tocar la porteria. I estem parlant de perfils una mica més veterans, no? Crec que Baro ara no ho sé segur, però no arribava als 30 per poquet. Totalment. No el conec, ni idea qui és, però per la foto i això ja m'inspira més confiança que els dos que tenim, la veritat. També et dic que de les sorties que han sortit, dos me'ls hagués quedat i hagués fet fora altres. Delgado i Audal, per mi, eh? I bueno, pues el porter, pues ja et dic, per la foto, que és l'únic que el puc jutjar, pues, té més pinta de porter que els nostres, per mi. I clarament el fitxaria. Sí. Bueno, jo porter, possiblement no sigui el més urgent, però bueno, ja he exposat la meva opinió abans. No? Però sí que ho miraria sobretot la porteria de cara a... Bueno, on anava, si hi ha, no sigui una cosa més a mig llarg plaç, que es quedés més temps, perquè si no... Per qualitat, jo crec que... Ja està en un zoom i tot de... Sí, sí. Que li veieu la cara. Alberto Baro, que s'ha enfrontat al Sabadell, eh? Tot s'ha de dir. Ara no recordo si la temporada passada amb la Balona, però amb la Pobla Mafumet, segur. Amb aquest segon equip, amb aquest filial del Nàstic, sí que va jugant al seu dia. Aquest porter que després diria que va anar també al Barça Atlètic i que, insisteixo, és una de les opcions i segurament el que dèiem, no és la prioritat, però s'està estudiant també el fet de poder incorporar un porter, a veure com està el mercat de porters en aquest tram final de mercat. Per cert, ja et donen les gràcies, Elena Molís, per aquí pel xat, perquè per fi no tenim... S'han acabat les emoticones durant una estona. A veure, va, del porter llavors, què? Tanquem la carpeta, no? De moment, o què? Alguna... Sí, a veure, ja, com diu ell, hi ha urgències més urgents, no? Hi ha posicions més urgents, però jo el fi... Si més o menys té fiabilitat, té bons números, jo el fitxava. Jo per aquí el Maverick, que Alberto Baro és top. A mi Baro em sona d'alguna cosa, o sigui que és bona notícia. És bona notícia. I el Carles diu que només s'hauria d'incorporar un porter si surt una oportunitat de mercat molt bona, que hi ha altres prioritats més urgents. El Javi demana reforços amb veterania i experiència, sisplau. El Carn, que diu que falta una mica de veterania, ens espera un final dur i necessitem gent amb experiència. El Murci diu que Alberto Baro es portaràs. A la Pobla de Mafumet ens va parar un penal, correcte. Aquell dia el Sabadell li atura un penal allà a la Pobla. I com diem, és una de les opcions, és un jugador, és un porter, en aquell cas, que està jugant també amb la Balona. Està sent titular aquesta temporada, diria que en gairebé tots els partits. Va, tanquem la carpeta del porter, a veure com avança també en els pròxims dies. Sobretot anem ara al tema de la defensa, que teòricament és la prioritat, i em feu que sí amb el cap, tenint en compte molts factors, a més, que, doncs això, a Tomán es lesiona aquesta setmana... que venim de l'expulsió de Morgado, que qualsevol contratemps t'obliga, per exemple, a fer servir a Ricard Pujol, allò de central a l'esquerra, que també pot jugar, evidentment. Sí, bueno, jo crec... Perdona, Berto. Jo crec que és la prioritat absoluta i completa. I més, quan amb Gabri la immensa majoria de partits, o la majoria, jugàvem amb quatre, o sigui, quatre defenses, dos centrals, i que crec que la plantilla està plantejada per això, per jugar amb dos centrals, i ara jugues amb tres, no? Els tres partits s'ha jugat amb tres centrals. Llavors has de tenir posicions, jo crec, que doblades. I el Ricard Pujol com a última, però clar, si ens arriben a dir a principi de curs que juguem amb Atumán, Pau Resta i un de nou, crec que no... No t'ho creus. Jo pensava que Atumán no jugaria mai més, sincerament. També et dic que, bueno, que s'ho treballa. S'ho treballa. No, porta dos partits. No et diré que tinc que sigui aquí un d'això, però s'ho treballa i... Però sí que és veritat que hauríem de fitxar un... Ja et dic, un per línia. Un per línia, un jugador per línia. Sí que és cert que potser amb la baixa de Pelayo... Ja no entro a valorar el rendiment, però simplement una qüestió de peces. Marxa Pelayo, jugues amb tres centrals, el que queda clar és que aquí t'has de reforçar. Que és una prioritat. No sé si ha quedat una mica... tapada, una miqueta tapada, una mica el que dèiem, pel bon nivell de Pau Resta, pel nivell bo també de Tomán en els partits que ha jugat... Jo crec que no, entre d'altres, perquè al final els centrals, per un tema de targetes i de la seva condició, és de les peces que més has de moure, no? El mig centre defensiu, segurament després els centrals i després segurament els laterals. Són els que més al límit van
i per motius de la seva posició, i cada dos o tres setmanes el lògic és que perdis Morgado aquesta setmana per targeta, no? Sí, sí. Llavors, sí. Ostres, has de tenir... I després, pics de forma. Ara Tuman sí que és veritat que porta un parell de partits molt bé, però Palayo, per exemple, va començar molt malament, després molt bé, després regular... Llavors has de tenir, i sobretot un central amb experiència, més de 28 com a mínim, jo crec. Doncs mira, aquí veiem alguns noms, per exemple, el de Nico Gorosito, que el veiem una mica tort a la imatge, no és casualitat, que estigui mig tort, perquè sembla que cau aquesta opció. Aquest futbolista que estava a l'Alcorcón la temporada passada, que havia jugat al futbol professional amb l'Albacete, diguem-ne que ha fet un parell d'entrenaments amb el Sabadell i ja està, el que explicaven avui a l'Hotel Suís, que no està en condicions plenes per ajudar l'equip en aquest tram final. El físic, al final, futbolista de 34 anys, que porta molt de temps sense jugar, no era l'adequat. Aquí hi ha alguns noms, per exemple, va sortir el de Jordi Pola, central de l'Sporting. Operació difícil perquè ara sembla que està jugant més a l'Sporting i, per tant, aquest central, a més jove, seria un central jove, doncs seria molt complicada la seva arribada. I un altre nom que també doncs, ahir va avançar el Sergi Garcés, el d'Alberto Guitián, aquest futbolista experimentat, que segurament us sonarà potser de les seves últimes èpoques al Real Zaragoza, per exemple, havia jugat a segona divisió i que en els últims mesos havia marxat a Bolívia a jugar amb el Bolívar. Però segurament és el perfil més experimentat que a més molta gent demana per aquí també al xat, no? Doncs de cap. Sí. Bueno, clar, la Lliga Boliviana jo no la segueixo gaire, les coses com són, no? Però si ha jugat al futbol professional, aquí ho veiem amb la Zamarra del Valladolid, Zaragoza, etc. Si té nivell i aporta experiència, bueno, jo és que també podem arribar fins on podem arribar, no? Llavors, clar, a militar o no el portarem, crec. És una operació una mica complicada. Llavors, si optem per Guaitán, doncs endavant, no sé com ho veus. Sí, tu. Pues igual. La veritat és que tampoc el conec. Per l'experiència que té, no és una garantia, però ja és algo més que el que et puguin oferir altres jugadors de segona ref o coses així, que ja saps que difícilment et funcionin. I bé, doncs... Això seria una bona opció per el que has comentat, sí. Perfil dret o perfil esquerra? Esquerra, per cert. En teoria, dretà no? Si no vaig errat, perquè a més esquerra el tens cobert amb Morgado, Pau Resta, Ricard Pujol circumstancialment, per tant, la idea seria el dretà. L'Edu, que dels centrals de la paradeta, Jordi Pola és qui més li agrada. Jo diria que és també el més complicat, tenint en compte que Gorosito ja ha caigut aquí de l'equació, que deia l'Antoni Barragán per aquí que estava tieso, directament, Gorosito. I després passaríem al mig centre, que aquests noms que tenim aquí són informacions també doncs, que han aparegut de Cazurreando, del company Ángel García. Aquí hi ha una petita correcció que t'he de fer, Roger, que Unai Veiga és mig centre, no defensa central, ara que ho veig, que havíem posat quatre defenses, són tres i dos mig centres. Recordem que són Dani Villahermosa, aquest futbolista de l'Espanyol B, capità, que... Vaja, que ja ha tastat aquest any el primer equip a Copa del Rei, en dinàmica de Diego Martínez, però que sembla que estaria esperant el mercat de segona divisió. Aquesta és una operació que potser es podria allargar uns dies més, fins al final de mercat, i hi ha el nom també que ha aparegut avui d'Unai Veiga, jove també mig centre, que en aquest cas sembla que no... que el Sabadell ho hauria estudiat, però que no seria l'opció contemplada de cara a aquest mig centre. És una posició per vosaltres també prioritària, el fet de reforçar aquest mig del camp? Creieu que tirem amb el que tenim? Per mi no tant, però... Clar, és que és el que diem. Al final el nivell és molt similar, sobretot en el mig, exceptuant Altimira... Però, bueno, jo el fitxaria també. Jo fitxaria un per línia, ja et dic, un per línia, un veterà per línia. A mi, el tema que ho vaig comentar la setmana passada, jo trobo falta algú que rasqui. Algú que rasqui de veritat. Alex Sala sí, però té pecats de joventut. Carrión últimament ho està fent molt bé. Jo trobo falta un Juanjo Círcoles, un Robles, ja sé que em remunto els temps, eh? Un Robles, un Robles, és que ja ho has dit tu. Algú que... Ostres, que el bailet de torn que li toqui cobrir, el vegi i digui, opua, d'aquí no sortiré.
Sí, sí. No la lloc cap al... El del Lega que teníem, no me'n recordo ja. El de Barrena. No, Ah, que ara està el Leganés. Bueno. De Barrena, perdona. Ara no és... Ah, sí, Facu García, Facu García, no? Aquest Facu, sí. No, que al final va acabar jugant poc, però un tio que... Ara el Badalona, per cert. Que vagi a rascar, perquè jo crec que ens falta, amb perdó l'expressió, però ens falta una miqueta de mala llet. Allà. Sí. I que rasqui bé, sí, perquè sí, l'Alessa una vegada rasca, però rasca d'aquella manera. Sí, sí, totalment d'acord, sí, sí. Diu el Javi per aquí que preferiblement per ordre central, davanter, porter, sí. I si sobren diners, doncs un mig centre destructiu. Insistim, en aquest concepte que hem repetit, que tot fa indicar, a més aquesta activitat del Sabadell en el mercat, que hi hauria una injecció econòmica superior a la que s'esperava feia unes setmanes, quan dèiem que si no hi havia massa entrada més de diners, un central i poqueta cosa més. I sobretot perquè ara vaig a l'altra part de la qüestió, al tema del davanter. Aquí tenim el nom de Rubén del Campo. Si tot va com ha d'anar, aquest davanter del San Fernando s'hauria de convertir en les pròximes hores barra dies en nou futbolista del centre d'esport Sabadell. Aquesta és l'operació més ben encaminada a hores d'ara. És un davanter jove, també, de l'any 2000, 22 anys, però que ha marcat 4 gols aquesta temporada amb el San Fernando. Per tant, a l'altre grup de la primera federació. Aquí veiem algunes imatges del canal de Twitch, dels gols que ha marcat aquest davanter nascut a Friburg, a Suïssa, per cert. I que és l'escollit per reforçar la davantera. Clar, evidentment estem parlant del Pichichi, crec que és el Pichichi del seu equip, del San Fernando. És inevitable la comparativa amb Dopi del mercat d'hivern de l'any passat. Probablement no tingui res a veure com a jugadors, però clar, ja té nassos dos mercats d'hivern consecutius anar a pescar al San Fernando. Què us sembla a vosaltres? Doncs, bueno, pues que ja et va demostrar l'any passat que no et va funcionar. Bueno, 4 gols... Què vols que et digui? Jo m'hagués quedat amb Delgado, sincerament. Sense ser, perdona Bertu, sense ser titular indiscutible. Sí que ha jugat uns quants partits amb el San Fernando, però no és... És que per això també em recorda molt el cas de Dopi la temporada passada, que sense ser allò titular indiscutible al San Fernando, diria perquè tenia Echani... No, Echani estava al Linares, si no vaig errat, però tenia futbolistes davant seu, doncs això, que al final acabes pescant al mateix lloc. Sí, però el que passa que... Dopi l'any passat, no sé si va venir, que va portar 9 gols. Algun menys, crec que portava 5 o 6. 5 o 6, i jugant poc. Coincideix amb l'explosió de Caixa, la temporada passada. Sí, clar, també va tenir la mala pata aquesta. Però bueno, ja et dic, jo és que fitxaria... Bueno, per davanter em pot servir, però fitxaria algú més veterà, sincerament. Sí, jo crec que per mi has donat la clau, no? Que jo fitxaria algú més veterà per davant. Però al final, bueno, és que, clar, algú més veterà, doncs, ja saps el que implica, no? Clar, que... Uns alerons que potser no els tenim. Clar, així, a bote pronto, només per estadística, perquè tampoc San Fernando, tampoc és un equip que segueixi, home, 4 gols, anant jugant, això bé, el que passa que 22 anyets... Clar. Jo hauria fitxat a Manel Martínez, que l'ha fitxat avui al Ferrol. I tenia l'esperança que recaigués aquí. Es va explorar aquesta situació, aquesta possibilitat, però clar, aquí segurament... Un perfil així, un davanter que et fa gols, que saps que et rendirà... Clar, aquest, 22 anys, el que pugui tenir d'experiència... Un meló per obrir, perquè aquí, sincerament, pocs l'havíem sentit a parlar... d'ell, és un futbolista que l'any passat estava al Melilla, que va fer 10 gols a segona federació, en guany 4 al San Fernando, i veurem, insisteixo que s'ha d'acabar de cristal·litzar aquesta operació que hem avançat a Ràdio Sabadell aquest migdia, a les pròximes hores. El Josep diu per aquí, apunta el nom de Boris Garros, que hauria anat bé, que ha fitxat ara pel Cerdanyola, per cert, de segona federació. El Javi diu que sigui qui sigui, vindrà amb el gafe del nou que tenim sempre aquí. El Javi Maiquez apunta que per davanter Raúl Alcaina de l'Alcoyano, que és un tros de davanter, ja hi vam veure. Què més? El Vicenç deia per aquí que dalt si es fitxa calen centímetres, que un tanc, diu, no estaria malament. I el Mengot deia per aquí que, perdó, que ballen aquí els missatges, que davanters a cost zero a mitja temporada, mala idea sempre, apuntava bé, doncs això. Opinions per tots els gustos.
Clar, tot això, deia algú abans, perquè ara no recordo qui deia el comentari, el tema és que ara mateix estem a una proposta de jugar amb un illot al davant. Si era necessària també l'arribada d'un tercer davanter a l'equip tenint a Christian Dieste? Jo crec que sí. Jo crec que algú davant has de tenir. Has de tenir perquè li passa alguna cosa, que toquem fusta que no, eh? Però bueno, targetes a Pau Víctor i llavors has de jugar amb Dieste i ja. Ja, jo crec que la competència en aquest cas de tenir tres davanters, tot i que lliguis amunt, bé. I jo vull pensar això, que primer t'assegures, però amb l'arribada del Timir, etc., jo crec que tindrem, espero, perquè si no serà infumable, esperem tenir una miqueta més d'ocasions. No? Sí, totalment. Al final és el que diu el Trivi. Quan ens falta una coseta, que tampoc és allò que diguis, buah, és un crac, ens falta el Timira, ens falta Alberto, ens falta inclús Morgado, saps? Que l'any passat, qui ho diria? No per la lesió, sinó per el que havíem vist tampoc. També et dic que m'ha sorprès. Però et falten aquestes cosetes i l'equip com que el veus molt coix. Al final, és el que comentem. Jo crec que falta veterania, sincerament. Un Àngel, un jugador que tampoc saps, que tampoc et jugarà tots els partits, però que, no sé, a mi m'agradava molt la figura d'Àngel, per exemple, no sé si estàs d'acord amb mi. Ja no tant, potser, com el terreny de joc, però fa falta algú que... El que va fer, potser, l'any passat a l'Eixco, que potser de cara a la galeria no es veia tant, però que era un tio que feia equip, que tal, però ara no ho veig, això, saps? Veig com un equip molt jove, que està en un equip històric, que estan a gust i que ho donen tot, perquè ho donen tot, però que els hi falta una mica de... Bueno, pues algo, un tipus Àngel. Bueno, l'Àngel de segona divisió jo crec que no, però no, el que passa és que al final Àngel és això, no? és més la figura i el que fa millor els companys, exacte, que la qualitat en si mateixa, que tenia, exacte, qualitat, però per segona, òbviament, pobret, doncs va fer el que... I el genoll ja arribaven fins on arribaven, clar, però... Poc se li pot negar el compromís, el capità gironí del Sabadell en el seu dia. Trobo alguns comentaris per aquí que pregunten molt pel tema dels inversors, que ja fa un mes d'aquella junta. Dintre del tot l'armatisme que hi ha al club al voltant d'aquesta qüestió, reiteradament, en unes quantes ocasions ja ho ha dit Esteve Calzada, que quan hagin de comunicar alguna cosa, doncs ho comunicaran. Jo trobo positiu que s'estigui parlant, en aquest cas, de diferents reforços al Sabadell. Crec que és un input per valorar que realment hi ha una injecció de capital. Que faltaria més informació és cert, però crec que forma part d'aquesta confidencialitat de l'operació. Jo, en aquest cas, això és un optimista. No sé si vosaltres us ha canviat la percepció, què us diu el nas al voltant d'això, però... Jo havia canviat una mica la percepció, però bueno, escoltant-te a tu i tal, també, clar, l'aficionat potser no està tan atent a aquestes coses, però clar, va haver-hi com un moment que es parlava com molt d'això, del Pozzo i tal, i com que s'ha refredat molt, i jo ahir ho comentava amb la gent de Grada i tal, la majoria de gent estava com jo, no?, dient, bueno, doncs aquesta gent suposo que s'haurà repensat, i haurà dit, ho deixem córrer, perquè tampoc veus fitxatges, tampoc escoltes res, tampoc, no sé, a mi la imatge que em donava, no?, però bueno, em quedo més tranquil si em dius que... la cosa va endavant. A mi no hi ha res que m'hagi fet pensar al contrari de moment. A fuego lento, no? Aquestes coses suposo que foc lent i... Clar, però és que foc lent ha de ser ja. Has de fotre ja l'olla a bullir, perquè si no... Suposo que el tema dels tempos no va diferent del que moltes vegades necessita. Vull pensar, però si surten aquests noms, home, no són jugadors de segona federació, no? Llavors, o ja no diguem d'altres, no? Llavors, home, jo crec que alguna cosa hi ha d'haver-hi, allà que s'estigui. Esperem. Ens queda una setmana... Ens queda una setmana molt moguda, eh? Això, com sempre, els deures a última hora i el mercat d'hivern sol passar, això, que la majoria d'operacions s'acceleren al final. Per tant, haurem d'estar atents aquesta setmana, aquí a Ràdio Sabadell. No ens queda temps per més, per tant, no parlarem d'aquesta visita al CUE de diumenge a les 5. Tant de bo toquem fusta, no siguem nosaltres els gafes que anem allà a Planilla i donem vida al CUE. Un partit sense Àlex Sala, per cert, que complirà cicle d'amonestacions. Berto, Trivi, un plaer, com sempre, tenir-vos els dos aquí a Ràdio Sabadell. A vosaltres. Vamos
vosaltres. Doncs res, una abraçada del Roger Benet i de l'Helena Molís, que han estat avui a la realització del control de so, servidor Pau Vituri en nom dels esports d'aquesta casa de Ràdio Sabadell. Demà a la 1, Hotel Suïssa, amb l'Adriana Arroyo al capdavant, a l'antena de Ràdio Sabadell. Gràcies a tots els que ens heu acompanyat durant aquesta hora al canal de Twitch i a l'antena també. Bon dilluns, que vagi bé, adéu.